posicionament en aquest cas d'aquest rectorat eh, i per tant del Consell de Direcció respecte a allò que reivindiquen els estudiants jo crec que s'ha manifestat moltes vegades en els òrgans de govern. Eh, per tant, jo el que tinc que dir és que aquest rector ho ha dit en els òrgans que d'alguna manera tenen responsabilitat sobre les decisions eh, acadèmiques que pren la Universitat Jaume I i en concret sobre el Consell de Govern on he explicitat moltes vegades òbviament Qatar, la moratòria que se va prendre en l'Assemblea de Clue i per tant això vol dir que ni el proper curs ni el següent òbviament la Universitat pues, implantarà títols amb una estructura diferent al, a l'actual. Eh, jo crec que això s'ha dit vàries vegades i s'ha reiterat vàries vegades en eixe fòrum, també eh, ho he explicitat en altres fòrums i crec que també s'ha explicitat, eh, crec que ho han recollit els mitjans de comunicació. Pel que fa a la protesta estudiantil, que hi ha que tindre en compte que és una protesta, diguem, amb poc de, amb poc de suport, però bueno, eh, òbviament la meva sorpresa perquè primera eh, eh, jo crec que se'ls ha atès per mitjà dels vicerectors que tenen competències en els àmbits de l'estudiantat, però a més a més ja n'hi havia concertada també una, una entrevista amb el nou representant del Consell de l'Estudiantat eh, en la meva agenda, que seria el proper dilluns, eh, i a més a més eh, aquest, eh, rector, doncs, òbviament, jo crec que en la agenda doncs, també eh, m'he reunit en quatre estudiants per, eh, una, escoltar-los eh, i també per, per dir-los que, que és un tema que se tractarà també en els òrgans de govern i, per suposat, en el claustre que n'hi haurà en juliol, però que aquest rector se mantenia, òbviament, en, eh, en la demanda de la, de la retirada del decret de conegut com a 3 més 2, al igual que les altres universitats valencianes i moltes, si no la majoria, universitats públiques i la CRUE, i, eh, i a tractar, a reflexionar sobre quin és el futur que en els estudis, en el nou panorama que se generarà eh, en un futur, i sobretot a partir d'estudis fets sobre com han funcionat els nous graus que ara comencen a traure els seus primers egressats, doncs, bueno, veure si n'hi ha que fer canvis en quant a la seva estructura o canvi simplement en quant a la seva impartició per millorar jo crec que la, les competències dels nostres estudiants per millorar també la seva capacitat a ocupar-se i per millorar, com no, la qualitat de la universitat, Jaume I.